El Ball de l'Èxida és un esdeveniment cultural que no et pots perdre a Tàrrega. Les autoritats municipals i totes aquelles persones que ho desitgin fan cua davant de l'Ajuntament per començar el ball, acompanyats per la Cobla Tàrrega. El ball sempre l'inicien l'alcaldessa de Tàrrega i el seu marit, davant de l'Ajuntament tot seguit. La parella està acompanyada pels regidors, els seus respectius companys i totes les persones que vulguin sumar-se i aprendre els passos de ball. El ball acaba amb tots els participants fent una reverència davant de l'Ajuntament. El Ball de l'Eixida de Tàrrega.
I fins aquí el ball de l'Eixida de Tàrrega. Molt participat aquí a la plaça Major. Un acte, sens dubte, important de la Festa Major de Maig de Tàrrega.